¡Pasajeros para Madrid! ¡Colóquense todos en línea recta, por favor, y con los billetes en mano! ¡Gracias! Buenos días. ¿Qué desea? ¡Un whisky! Right. Wait a minute. ¡Vamos en hora! Con 10 de retraso, pero al final llegamos, tú tranquila, ¿eh? I say ¡Nos estamos parando, no? ¿Hayamos llegado? ¡Joder! Esto de la alta velocidad es la hostia, ¿eh? No hay tensión en toda la línea. No me jodas, seguro. cobertura ¿Y cuánto tiempo vamos a estar aquí parados? Estem amb un dels protagonistes d'aquesta pel·lícula, incidències amb el Miki Espargué. Escolta, explica'ns, eh, què podem explicar de la pel·lícula? Algun petit detall de l'argument? Que hi ha un tren que és, és molt important. Exacte, jo t'explico. Um, què passaria si posessis tot un grup de gent molt diferent entre si, un 31 de desembre, i es quedessin tirats a plena meseta si fessin un trajecte a Barcelona-Madrid, per exemple? Doncs... I això està contrastat, això és real, això que diré ara. És eh, una informació que m'han donat el Juan i el José, els directors, en el em sembla fascinant. O sigui, quan un tren es queda parat, el primer que s'acaba és l'alcohol, el segon que s'acaba és el menjar i el tercer que s'acaba és el sentit comú i les bones formes. Vull dir que en aquest ordre, i això és el que passa una miqueta en aquest tren, no? Um, tot un grup de gent, doncs, de cop i volta se volven locos i, i a veure què passa entre si, no? Es tornen, es tornen bojos massa ràpid. Saps que jo crec que vivim en una societat de tot, tot ràpid, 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 doncs jo crec que també ens, ens afecta en quan en perdem els nervis i tot plegat. És una pel·lícula, imagino, que mostra una miqueta com som tots nosaltres, no? Jo m'imagino perduda, parada en un tren una ni de cap d'any, quan ja veus que la bateria del mòbil s'acaba, eh, ens tornem a ajudar, no? Això, és, això és una cosa que, a més a més, al meu personatge li afecta molt, perquè és un enganxat als, als videojocs, al mòbil, no? Llavors, eh, hi ha un moment que no n'és conscient fins que no porta una estona parat, però diu, i ara què faig? On, a, on enxufo jo el mòbil? Però és veritat, eh? Això, quan agafes un AVE o algú, el primer que mires és, hi, hi ha, un, un endoll per poder enxufar el, el, mòbil i aquestes coses, sí, és veritat. Som endolladictes, no? Totalment, sí, sí, som... Sí, estem malalts pel wifi i aquestes coses, sí, cada vegada més, malauradament. És una mostra, com, deia, com dèiem, de, de, de com són tots nosaltres, no? Mm. I imagino que, que els dos directors han intentat mostrar-nos personatges ben diferents, mm -hmm. eh, que donin joc, que donin eh, canya i que ens facin riure, però que també mostrin una miqueta la realitat de la humanitat, de com som, no? Sí, la, la veritat és que el, el bonic, eh, primer, que, que és un repartiment molt coral i que som molts, molts, molts actors, però, però el bonic crec que és que està com, d'alguna manera, la societat representada, no?, qui més qui menys està allà. M òbviament falten molts, molts uh, perfils, però, però sí que, que d'alguna manera eh, això és lo maco, no? posar tots els ingredients en un, en un bol, moure'ls i a veure què és el que et surt de final la recepta. No? I en aquest cas jo crec que la recepta és bastant explosiva. Sí, sí, és una, jo crec que és una oda a l'exageració en tota regla eh, vull aprofitar l'ocasió, eh, els directors, el Corbacho, el Cruz, eh, com s'han portat? Com doncs, dirigeixen? ells són meravellosos. Ells, eh, és com si fossin una, una mateixa persona, és veritat, eh? t'ho juro. O sigui, tu estàs al set i, i de cop i volta, al finalitzar una presa, ni tan sols s'han dit res i un se'n va cap a l'equip tècnic, l'altre cap als actors, i les indicacions que donen són les que volen, saps? Vull dir, vull les que volen un i altre, eh? em refereixo, que és com si formessin part de la mateixa persona, no? que, que s'apropen allà, saben perfectament el que volen en tot moment, et eh, donen molta, molta, molta manganxa perquè puguis fer el que vulguis en quant a improvisació sempre i quan després ells comprin o no comprin, però però són molt, són molt permissius en aquest sentit i això s'agraeix moltíssim perquè, òbviament, amb, amb el repartiment que tens allà i amb gent que està tan acostumada a treballar amb comèdia com l'Ernesto Alterio, com l'Areces, com el, el Roberto Álamo, amb Animalario i tota aquesta tropa, doncs imagina't, vull dir, de cop i volta a, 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 surten situacions molt còmiques, moments que s'han d'aprofitar i ells són molt conscients de que cal agafar-los i portar-los cap a dins. Doncs moltíssimes gràcies. En aquest Nadal segur que mirarem eh, si aquesta plau. pel·lícula perquè sí, sí, ens ve tant de gust riure. Si us plau, toca, toca riure, toca I està molt molt bé, està molt bé anar al cine a veure altres coses, i Star Wars, i tot està molt bé. Mm -hmm. Però a riure, home, a passar-s'ho bé una estona, incidències. Gràcies. A vosaltres. La Núria Gago, una altra de les protagonistes, esbojarrada també dintre d'aquest tren, del que voleu fugir tots, però és que no queda més remei que està allà dintre. No hi ha manera esbojarrada i hormonada, estic jo, com a personatge. I sí, sí, no hi ha escapatòria. Estem a, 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 al mig del no-re i... i és difícil de portar-ho. Què et van proposar? Quin personatge et van dir perquè tu diguis sí, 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 el vull fer? A mi d'entrada em van proposar la Sara que és eh, el personatge que faig que és la dona embarassada amb un caràcter, diguem, poc fàcil i poc agradable que jo dubto molt que tingui a veure amb l'embaràs crec que ella és així en realitat i em venia molt de gust, a mi sempre em proposen de fer com algo més dolç més i de cop fer aquesta mena de troll era, era molt divertit, em venia molt de gust. T'han donat moltes indicacions als directors a l'hora de preparar el personatge? Sí, jo crec que ja venia molt ben escrit de base, era molt clar per les contestes que ella feia, les, les... Oh, contestacions, <laughs> un poc dormida, que ella donava i tot plegat. Era com molt obvi que tenia un caràcter complicat, però ells han, han ajudat molt, han remarcat molt, cada dos per tres entraven en el vagó fictici que teníem i ens donaven directrius i a més és molt xulo veure'ls treballar perquè malgrat que són dues persones i, i potser haurien d'haver-hi com en algun moment dubtes de jo crec que per aquí va millor. És com al·lucinant veure com funcionen a la par, ¿no? Y uh -huh. És molt guai, molt guai. Nosaltres imagino que ens ho passarem bé i riurem. Vosaltres també, va ser el cas, ha estat un rodatge agradable d'aquells que guardes sí, bon record, no? Sí, sí, ha sigut com unes convivències, perquè pensa que era un plató fictici, era un vagó de tren amb unes dimensions una miqueta més grans del normal perquè capiguéssim i poder posar les càmeres i tot plegat, però no deixa de ser com una càpsula, no? I ja estàvem allà tots ficats, si no m'equivoco, érem uns 12 actors i hi havia moments que érem tots. I, i era cada, com un gran hermano. Clar, cadascú estava amb el seu petit deliri, perquè cada personatge té un deliri diferent, no? I a vegades era impossible no, no quedar-te com a espectadora, a veure el que estàvem fent i dir ai, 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 que se m'escaparà el riure en Tomàs, se m'escaparà. Jo a vegades m'havia de mossegar, així, els carrillos, en plan, no, no, que riuré, que riuré. Per no espatllar sí, el, el rodatge, sí, sí, no? Sí sí, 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 hi havia un moment amb el Rubén Ochendiano que jo el veia i no podia, no podia. Fàcil o difícil fer un rodatge amb aquestes característiques tots tancats dintre d'una caixa gran i tot tan coral, és a dir, tan picat tot el diàleg? Té, té una, una part molt, molt agradable que quan hi ha tanta gent has d'estar molt alerta tota l'estona, no? Perquè... perquè has de ficar la teva frase, però has d'estar molt pendent de tot el que fan els altres, perquè tingui un sentit en el moment en què arriba el que has de dir, des del lloc on ho has de dir, no? I a vegades també és, és molt esgotador perquè no tens l'espai i has de, has, tot és molt mil·limetrat, no? Però és com tot, tot, tot és emocionant. És ben bé com una coreografia exacte. això de preparar una escena tan llarga amb tanta gent xerrant alhora. Eh? Exacte, exacte i, i has d'anar amb compte de just quan diguis la frase que no passi massa temps però que donis temps just a que l'altre acabi que no el trepitgis, que no sé què, perquè clar hem, hem de respectar els companys de so els companys de trezo, tot és molta gent que està alhora posant la seva feina en aquell moment, no? I s'ha d'anar molt de compte Us pensàveu que era fàcil fer una pel·lícula? No, no. no, no. no, no. A vegades fas així i et diuen quan hagas així que no toqui el braç de l'abric perquè l'abric fa soroll i tu estic superincòmoda, vale, vale, sí, ja ho farem, no? Has d'anar moltes coses, eh, però, clar, això fa tenir el sentit super superdespert i estar en el moment. Per un actor, imagino que interessantíssim exercici. Uh, digue'm una cosa, és una pel·lícula per veure-la en família, gent gran, gent jove, pot agradar a tothom? És per tothom, jo crec que és ideal. A més a més, a mi em sembla molt xulo que estrenem el dia 31. Jo el dia 1 sempre vaig al cinema, és el que més m'agrada, el dia 1, aixecar-me tranquil·la, dinar i fer la tarda fer un cine, no? Crec que és una pel·li molt esbojarrada, crec que la gent ha de i desitjo que la gent faci la lectura que és, que és eh, una crítica molt mordaç a lo moderns que ens creiem tots i a lo, a lo políticament ben educats i, i generosos amb la resta i, i que no és això, no? no espero que la gent trobi, trobi aquesta lectura, però com, com està plantejada la pel·li des de, des de la crítica amable i de riure, no? I, i jo crec que és per tothom. Soy pregnotado, te todas estas recomendaciones y a esta racumanación, si te para cuando de la peli, la reflexión. Gracias, gracias a vos, Tengo marcados. O sea que estamos en peligro. Gloria Torreblanca, escolta privada. A partir de este momento, este tren queda bajo mi jurisdicción. Esta mujer nos va a dar un disgusto. Un momento, ¿eso qué es? La benemérita. Las condiciones meteorológicas no eran las más adecuadas. ¡Ay! Hey! Pon un anís. Al final, lo que funciona y lo que te va a ayudar en la vida es la química. Papá. Menos autoayuda y más tranquilacín. A veces el cerebro de un hombre hace clic. Cerras el puño, lo lanzas. Yo voy a acordar esto en internet Vamos, para que hey. lo sepa todo el mundo. ¡Cruce ya, hombre! ¿Y si pasa un tren? ¡Pero usted que le dime que te estás mirando No. La embarazada se ha puesto amarilla y lo está dejando todo hecho un asco. ¡Hey! Ya casi son las 12. <laughs> ¡Hala! ¡Se acabó! ¡Que paséis todos un fin de año de mierda!